Bon dia, senyores i senyors, i benvinguts a la conferència d'aquest gran llibre, el Don Quixot. Un llibre que probablement no llegirem en tota la nostra vida, oi? Bé, un tal Quixot és un espectacle d'humor inspirat en les aventures d'aquests dos grans personatges, per un costat el Sancho Panza i per l'altre el Don Quijote de la Mancha, conegut amb el sobrenom de Caballero de la Triste Figura. És un espectacle... Arrenquem amb una mena de conferenciant que vol explicar una mica la vida de Miguel de Cervantes i Saavedra, que és l'autor d'aquesta obra, i apareix... comencen a haver-hi problemes en el teatre i apareix el mosso de manteniment, el tècnic, que és un sapastre i encara ho complica tot més. I aquí comencen els problemes, els conflictes, els errors, les equivocacions. Aleshores aquests dos personatges es veuen immersos en tota aquesta obra tan potent, no, carregat de soldats, de cavallers, de malvats, donzelles, prostitutes, gegants, trios amorosos. En fi, van quedant fascinats i es deixen portar per tota aquesta obra meravellosa de Miguel de Cervantes. Pues no lo sé, la verdad, aquestes alzadas, no sé. Estoy haciendo una conferencia sobre este gran libro, el Don Quijote. ¡Ah, este libro me lo leí! ¿Usted se lo leyó? ¡Ah, es muy bueno! ¿Qué libro? Habla del niño ese con gafitas y un palito que hace magia, ¿me entiendes? Este es Harry Potter. Eso es el Harry Potter, está confundiendo Harry Potter. Es que Harry Potter no té res a veure amb Don Quijote. Juguem molt amb la idea de teatre dins del teatre, no? Entrar, sortir fragments literaris de la mateixa obra de Cervantes, del Quixot, amb altres més d'improvisats, amb coses també adaptades al moment, com per exemple hi ha els moments dels molins, no? Molins de vent que apareixen, que ell, en Quixot, es pensa que són gegants, doncs ho he adaptat a uns molins d'energia eòlica, i aquests gegants són a Cepsa Endesa, no, per entendre'ns, i aquesta gambarrada apareix en molts moments de l'obra, aquesta mena d'adaptació. També juguem amb molts tipus de registres escènics, com teatre d'objectes, humor gestual, que ja és una cosa de la casa, és marca de la casa. També, evidentment, participació del públic, però bueno, el codi bàsic i gran és l'humor, la complicitat, trencar la quarta paret, i això combinat amb petits fragments del Quixot. Esos no son gigantes, por Dios, esos son molinos eólicos de Cepsa Endesa. Mira qué grandes que tienen los brazos, Sancho. Joder, y las manos y los dedos que te pegan unas hostias con la factura de la luz, que va muy cara. Debemos prepararnos para la batalla, Sancho. Doncs, mira, de fet veníem d'un tal Shakespeare, que era una obra que m'ho vaig passar molt bé fent-la, construint-la i anant de bolos, sobretot perquè és molt variada, té molts registres, entre surts, aquest codi que a mi m'agrada i m'apassiona, i vaig pensar, ostres, qui podria ser, no? Quin altre autor universal, quina gran obra. De seguida vaig anar a Cervantes. Però el que m'ha interessat d'aquest Don Quixot és la relació i sobretot aquests dos personatges. Per un costat el Sancho Panza, un home planer, tranquil, sempre amb els peus a terra, un home amb aquesta saviesa popular, amb aquests refranys que encara avui en dia s'utilitzen, i per l'altre costat el Don Quixot, un home apassionat, romàntic, somiador, enamoradís. Jefe, es aquí. Home, a mi m'agradaria pensar que sí, que hi ha bojos meravellosos pel món, encara n'hi ha de Don Quixots. Jo almenys empatitzo molt amb aquest personatge. De fet, dedicar-se al món del teatre has de ser una mica boig, no? I, a les arts en general, vull dir, poeta, pintor, escultor, cantant, músic, en fi, jo penso que has de ser... Aquest punt de bohemi ho té molt el Quixot. No, ell intentava arreglar el món a cops d'espasa, volia ser una mena de Harry el Sucio, no? El Batman, Spider-Man de l'època, però en certa manera els que vivim de l'art també, no? Ens dediquem a això, no? Intentar canviar el món. També l'obra és molt bonica en el sentit que també és antibèl·lica, és pacifista. Ell se n'enriu, no? En certa manera de les guerres dels guerrers. Jo penso que té aquest punt d'humanisme, d'optimisme. És somiador, apassionat, romàntic, es passa tota la novel·la buscant la Dulcinea del Toboso, que és un personatge fictici, ell s'enamora d'aquest ideal i tot ho fa per ella.
No sé, a mi em sembla que és un boig meravellós, que al final tothom va acabar donant-li la raó, no? I bogeries, tanta lectura el cervell se li asseca, perd del seny un nou món es desperta, amb en Sancho fidel escuder, junts viatjaran pel món sencer. Doncs mira, el que pretenem és explicar aquesta meravellosa història que s'ha traduït a totes les llengües del món, aquesta història tan autèntica i tan important, d'una manera senzilla, divertida, planera. Té molta importància perquè, vagis on vagis hi trobes places, biblioteques, restaurants, segells, s'han fet versions, adaptacions, pel·lícules, dibuixos animats, cançons, en fi, ha inspirat a moltíssima gent i això ho volem fer-ho d'una manera divertida i que la gent surti contenta del teatre, no? Aquesta força ha terminado, Alonso Quijano. No soy Alonso Quijano, soy Don Quijote, con Quijote. Dios mío, ¿qué ha pasado, mi señor? ¿Qué es eso, por Dios? Oh, Dios, ¿quién eres tú? ¿Quién eres tú? Soy yo, Sancho. Oh, Sancho. Sí, repetim el mateix equip de sempre. Per començar, amb el Toni Escribano, que és el partener perfecte, el company damunt de l'escenari, que ja portem uns quants espectacles i bé, molta carretera junts. Ell és la persona que me sap aguantar les rèpliques, que sap quan estic jugant, quan no, quan improviso. Bé, hi ha molt bona sintonia i és el Sancho Panza perfecte. Després hi ha la Susana Lloret, que és la mirada externa, la persona que dirigeix, que s'ho mira, que posa seny, que posa ordre a tot aquest caos i que constantment va prenent els apunts i va dient per aquí no, per aquí sí, vigilem per aquí, vigilem per allà. La Marta Rivera, que ens ha dirigit l'espai escènic, la col·locació, ens ha assessorat a mi personalment amb les cançons, amb les coreografies. És actriu i per tant coneix molt bé els actors i les pors i les coses que tens per allà damunt de l'escenari. Qui més? El Gerard Canadell, que fa de tècnic, és l'home de les 6 mans, amb problemes te'ls ha resolt en un moment. És fantàstic treballar amb ell. La Irene Vila, que és la persona que està a la producció, la que sap posar les paraules exactes a tot el que fem i vivim. En Carles Serres, que ens ha fet les músiques, les cançons per a aquest espectacle. I en Marcel Asso, per dir-ne uns quants, el que posa l'imatge, la poesia visual, no? El que fa la fotografia, el que capta amb la càmera l'essència d'aquest espectacle. Gràcies a tots ells continuem somiant, no? Perquè és una obra amb molt sentit de l'humor, una paròdia sobre cavallers, una burla pacifista carregada de mala llet.